Josep Porcari Museros és poeta i llicenciat en Ciències de la Informació. Forma part de l'Associació Literària El Pont Cooperativa de Lletres. És editor dels blogs de lletres i del blog Salms. Té publicats els llibres 22 mans de pintura, que va obtindre el Premi Miguel Hernández 1993, Crònica de l'ocupant, que va ser Premi Senyoriu d'Ausiàs Marc 1994, La culpa, pel qual se li va atorgar el Premi Octubre de Poesia Vicent Andrés Estellés 1998 i més recentment Els estius. Els seus poemes han estat recollits per nombroses antologies. Joan Baptista Campos i Cruanyes és metge d'urgències i escriptor valencià. Forma part de l'Associació Literària El Pont Cooperativa de Lletres. Com a poeta, es dona a conèixer amb l'obra Encenalls de la memòria, que va obtindre el Premi Miquel Peris i Segarra 1996. Després ha publicat els poemaris Illes, La sang, Istanbul, Quadern de l'Índia, Pavelló d'Orient, Ciutat Remor, Aquesta estranya quietud i Xardiclos. També ha fet incursions en la narrativa amb les obres Contes d'estiu, El món en 12 postals i El regal de la mirada. Bona nit a tothom. El poema que us diré en homenatge a Miquel l'he titulat Mar d'estiu i està escrit una vesprada d'agost en una cala de la Renegà. El poema me'l van inspirar aquella mar encesa d'allà, crepuscular, i la lectura d'uns versos de Peris que pertanyen a un poema seu de 1981 titulat Invocacions, que diu així. Larda que llu la mar, la viva espurna, que nodrirà l'afany de la foguera, que al principi del temps va encendre Eros, per esbargir caòtica tenebra. Així serà per sempre, oh Selene. Bocabadats, ens mirem la mar igual que ens mirem el foc. La mateixa mirada ens cal per admirar distretament el flux d'un mateix ball hipnòtic, un mateix rast d'ulls insomnes, esbatanats, besant-se com la set o la resina, fascinats i commosos a l'albir impàvid de les fúries adormides, la indolora inconsciència de llur poder. Ens mirem la mar igual que ens mirem el foc. Generoses ones i flames imanten les nostres mans i llur ritme ens arrossega com els silencis d'un poema impossible. Com un temps que ens ajorna, alenant, bullint estranyament i alhora, dins i fora de nosaltres, dins i fora de les aigües. Pèndol únic inclement que ens bressola sense usura, com l'enterca baterola d'un xiquet bronçant-se. Seca remulla a l'aguait dels llamps, llavors, brins de cànem a la sort de la marea. Quina mena de justesa hi podem reclamar? Ens mirem la mar igual que ens mirem el foc. Ones i flames imanten les nostres mans. Ones i flames i cossos llunyans. I a l'ocàs velams que ens abranden la impostura, i en la mirada vestigis d'aquesta semença indòmita que ens acull i que germina.